Som la Unipau, la Universitat Internacional de la Pau, i estem a Sant Cugat del Vallès. I des d'aquí treballem temes de sensibilització i formació en cultura de pau i drets humans. I amb aquest vídeo volem felicitar la taula per aquests 20 anys de treball en favor dels drets humans a Colòmbia. Creiem que és molt important estar en un espai com la taula amb tota l'experiència acumulada i que pugui posar sobre la taula i visibilitzar quina és la situació de les persones defensores dels drets humans a Colòmbia i a més poder aportar també i apropar totes les realitats i totes les experiències que s'estan desenvolupant en favor de la pau des dels territoris. Y bueno, y también queremos aprovechar para reconocer toda esta labor que viene haciendo la tabla desde hace 20 años. Consideramos que es muy importante este trabajo que se hace en red, a través de diferentes entidades, para la construcción justamente de una paz estable y duradera en Colombia, que también nos implica a todas y a todos. Así que, taula, felicidades y que sean muchísimos, muchísimos años más. Moltes felicitats, taula! Adéu!